és el fill del José i la Dolores, els de la Rierada, murmuraven. Qui no es resisteix a acceptar una veritat tan cruel? Eren 10:15 del vespre i la pluja que havia estat caient tota la tarda es va transformar en un aiguat infernal, en un diluvi. Però el pitjor encara havia d'arribar. Els meus pares esperaven l'arribada del tren a la porta de l'estació. Aquella nit, la frontera entre la vida i la mort era tan prima que cabia entre dos enamorats agafats de la mà. Poc després de mitjanit, van començar a repicar les campanes d'esglésies de tota la comarca. Sonaven. La catàstrofe es feia palesa. Nosaltres no érem els únics nens que havíem quedat orfes a conseqüència de la Rierada. Però llavors, de sobte, va desaparèixer la meva germana. Silenci i oblit. No recordo que ningú m'expliqués què havia passat.
més endavant vaig buscar dades per tot arreu, però cap informació sobre aquella nit podia reconstruir el meu passat. Un dia vaig agafar una carpeta de la prestatgeria i una carta va relliscar fins al terra. Dues fotografies. Els cadàvers 13 i 43 eren els meus pares. Where are we? What the hell is going on? The dust has only just begun to fall. Crop circles in the carpet. Sinking feeling. Spin me round again and rub my eyes. This can't be happening when busy streets amiss with people. Stop to hold their heads heavy. Hide and sing. Trains and sewing machines. Appear on walls where pleasure moments hung before the takeover, the sweeping insensitive of this still love. Trains and sewing machines. You won't catch me around here. Blood and tears. They were here. Però no volia recordar-los d'aquella manera. Volia mantenir-los feliços i fer les paus amb la Riera.